ruta romànica, que seria visitar totes les esglésies romàniques que n'hi ha per ací a la vall de Boí. Ara mateix només n'hi ha 4 obertes que les ensenyarem a continuació. I res, ara mateix estem ací en l'església romànica de Sant Joan de Boí, que mireu. Com podeu veure, les vistes són espectaculars i l'església la veritat és que és molt bonica. I en aquest moment, aquest campanari sí que es pot visitar i així que ens vegem allà dalt. Una cosa també molt curiosa és que totes les esglésies... La puta! Una de les coses curioses que tenen totes aquestes esglésies és que totes contenen un cementeri propi, que és que a veure, una miqueta de mal rotllo dona, però mireu, quines creus més boniques. Totes les tombes que trobem no són de fa molts anys, sinó que n'hi ha d'actualitat, que abans, quan estàvem al poble on ens hospedem, que seria l'Eri la Vall, n'hi ha una que s'havia mort, pobreta, fa 2 anys. Entonces, no són totes velles, sinó que també són d'actualitat, perquè la gent segueix vivint en aquests pobles. Nosaltres ens hospedem ahir al fons, que seria l'Eri la Vall, que també serien uns altres pobles que a continuació ara us deixem imatges sobre l'església romànica que hem visitat. Bueno, desfaenats, anem a seguir en la ruta esta romànica i estem ara en Taüll, que és un altre poble, i anem a veure les altres 2 esglésies romàniques que es poden visitar ara mateixa. Bueno, aunque totes per fora pareguen un poquet així, totes molt paregudes, la veritat és que per dins, si vos doneu compte, canvien totalment. Per exemple, aquesta té aquest tipus de pilars, aunque jo no tinc ni puta idea d'arquitectura. Tienes razón, ¿no? ¿Qué dice? Però bueno, que sí, són totes molt boniques. Dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo, dorime, ameno, o mandare imperavi, ameno, dimere, mantiremo. Bueno, el que acabeu de veure és una projecció del que estava originalment pintat ahí en l'església, i la imatge que vos poso ara mateixa és del tros que es va conservar, que bueno, tot això es va pintar cap al 1123, i el tros este que vos ensenye el van llevar cap en el 1920 i se'l van endur a un museu de Barcelona, i el que està ahí fan una representació amb projectors d'aquest tros que es va quedar mantès durant tots els anys, i ja després pues, fan una projecció de com és tot pintat, que és el que acabeu de veure, que per cert no té res que veure en el vídeo a veure'l en persona. És una passada. Joder, que m'ofegue. Bueno, vista una,
anem per la següent, que està un poc més a dalt del poble i que no es pot accedir amb el cotxe, entonces pues hemos estado a caminar una miqueta. Bueno, no hem pogut entrar al final perquè sembla que no n'hi havia ningú, però per l'exterior són pràcticament totes iguals, però per l'interior era pareguda a la que també està sent avui que acabem de veure, i res, esta sí que està habilitada per fer misses i tot això, perquè fan missa, avui és divendres, demà dissabte fan missa per la vesprà. A mi no aneu a veure mai dins de la missa, ja us ho dic, i res, i per fora, pues, pareguda també a l'altra.